L'esport és divertit. Et dona una sèrie de valors que t'ajuden per la teva vida. Que és important treballar, que és important cansar-se, que és important sentir-se satisfet després d'un treball. Caminar és una manera de fer esport. Són 20 minutets, mitja hora, no costa res fer exercici. S'ha de trobar temps, és salut, tant física com mental. Szigharitírja? Boldog születésnapot! Cvajgini moji, 100 lat! Čestitke! Pozdravljeni, sem Erazem Lorbek in prihajam iz države, kjer je prelepa narava. Dobrý deň, ja som Valéria Kováčová a som z krajiny, kde je národným športom hokej. L'Obra Social La Caixa presenta la darrera exposició del cicle Què pensar, què desitjar, què fer. Es mostren una sèrie d'exploracions artístiques i ideològiques que ens indiquen quins camins podem prendre. Vine a CaixaFòrum Barcelona abans del 8 de setembre i troba-hi noves respostes de la mà d'alguns dels artistes contemporanis més rellevants.